presentem Ferarca 2, més històries medievals valencianes, continuació del Ferarca 1, històries medievals valencianes, de Frederic Aparici, Vicent Baidal i Ferran Esquilatge, que ha sigut publicat per Llibres de la Drassana. Vicent, Frederic, Ferran, benvinguts. Un plaer estar aquí. Què trobem en aquest segon volum de més històries medievals? Què més històries medievals trobem? Vicent. Bé, doncs com el primer són píndoles històriques i trobem 16 textos, 5 de cadascun i un comú, i la veritat és que hi ha un poquet de tot, fins com funcionava la medicina en la història, en l'època medieval, el paper de les dones. També ens ha eixit un llibre amb molt d'interès sobre la vida dels musulmans en aquella època, perquè hem de recordar que cristians i musulmans van conviure en el Regne de València durant tota l'edat mitjana, de 1238 fins a l'expulsió dels musulmans en 1609, i parlem, per exemple, de la crema de Cocentaina per part dels musulmans, o de la canya de sucre, el cultiu del qual també hi havia molts musulmans. I bé, doncs això, fins a 16 píndoles històriques, sempre buscant la divulgació i l'interès del gran públic. Com està la tria, Frederic, de les històries? Bé, la tria, bàsicament, ha respost a el feedback que vam tindre del primer llibre, del Ferarca 1, i veure què li interessava més la gent, quines preguntes ens feien les presentacions, i veure que efectivament, com deia abans Vicent, la societat islàmica li interessa molt a la societat actual valenciana, i per això que de forma directa o indirecta el món, aquesta part de la societat valenciana medieval, la societat musulmana, està també presentada. I després també diria que n'hi ha molta cuina, hi ha el tema de la canyamel, el tema dels torrons, el tema de les fires, on bàsicament el que es comercialitzava eren productes agropecuaris i per tant, en definitiva, aliments. Fins i tot canibalisme, ja. I anava a esmentar-ho, la qüestió del canibalisme. Pues, com explica Ferran, que Ferran sí, és l'autor del canibalisme. Sí, el canibalisme és curiós perquè és un tabú, normalment ningú de nosaltres pensaria en menjar carn humana ara, però era molt comú en l'alta de mitjana, quan en les fams, menjar carn humana, quan no tenien altra cosa. Però després el que conta és com després es va convertir en aquest tabú, va servir com a justificació per a les conquestes de societats on sí que existia canibalisme. Va ser un canvi en uns quants segles, en l'època medieval, molt curiós. Com se fa divulgació? Perquè esteu, jo crec que fent una llavor molt, molt, molt important de donar a conèixer la nostra història en uns llibres divulgatius, que són llibres documentats, però també llibres divulgatius, i té molt bona acollida. Per què ha tardat tant la història medieval, per exemple, que sempre ha sigut d'arxiu, polsegada, una història molt vulnerable, perquè en això, des del romanticisme, de buscar uns orígens, doncs anem a manipular un poquet de la història, no? Però feu aquesta divulgació. Sí, la veritat és que hi ha molt bona resposta del públic. Jo crec que ja hi havia demanda des de fa uns anys, però no hi havia una oferta per part dels historiadors, i ara nosaltres estem fent aquesta oferta. Per què no hi havia? La veritat és que no ho sé. La veritat és que és un problema que hi ha hagut sempre sí, en la societat valenciana, que en les universitats públiques hi ha un nivell de recerca molt alt, molt i molt alt, des de fa 40 anys que estem fent recerca molt bona, però no hi ha una segona línia de gent que expliqui aquesta recerca al gran públic. I la veritat és que és el que estem intentant fer ara. També s'està fent en altres sectors de la societat, per exemple les rutes turístiques, els viatges patrimonials, i jo espero que en els propers anys això continuï, perquè la veritat és que la resposta de la gent és molt bona. I també una cosa que hem intentat fer en este segon Ferarca és anar un poquet més enllà, i a banda de les píndoles històriques explicant això, l'origen del torró, la canyamel, el que siga, ha sigut fer unes recreacions literàries. Cadascun de nosaltres ha fet una recreació literària, Ferran sobre el setge de Montcada en 1234, com Jaume I va conquerir Montcada i va esclavitzar a mil musulmans, Frederic ha escrit sobre el convent del monestir de Sant Jeroni de Cotalba, en la Safor, i jo mateix he escrit sobre
la revolta vinatea, però sempre des d'un punt de vista literari, la qual cosa ens dona una cosa, uns elements que no teníem quan senyim exclusivament a les fonts històriques. I com és posar-se dins, intentar donar-se resposta a aquestes preguntes des de la pell del personatge. Clar, el problema amb la documentació és que sempre li demanes més. Però això també és una cosa que s'ha fet molt en història medieval, i no? El document no va més enllà, i llavors el que vam fer és aquesta debilitat, transformar-la en un punt de fortalesa i aprofitar aquestes ganes d'explicar coses que acabes coneguent per la suma de tota la documentació, però que no tens una referència específica, aprofitar aquesta coneixença que tenim sobre els nostres respectius temes per a versar-ho sobre aprofitar una anècdota i a partir d'ahí desenvolupar un text literari, sobretot això, que explicara el que sovint no aconseguim fer visible a través dels documents i donar a conèixer això, aspectes des d'altres punts de vista, des del punt de vista dels vençuts, des del punt de vista d'un frare que comença, d'un novici que acaba d'integrar-se en l'ordre dels jerònims, que tampoc són massa coneguts, i en el cas de Vicent, doncs, les hores prèvies a la revolta, el que no es veia, no? I clar, això els documents no ho diuen, però podem fantasejar o podem aventurar amb una manera, exacte, això és el que anava a dir, en una forma versemblant, efectivament, com podria haver estat aquestes hores. Uh-huh. Ferran, hi haurà més històries medievals? Esperem que sí. Dependrà de l'èxit del públic. Bueno, l'èxit és evident, ja. Un 1, un 2, un 3. En què se clavareu dins? Humberto Eco sempre deia que després d'estudiar tanta teologia medieval i la bellesa i tants frares, va tindre la necessitat de matar un frare. I per això va escriure El nom de la rosa. Vos passarà a vosaltres en alguns altres personatges que teniu per ahí? Pot ser. Els personatges històrics són molt... De quan en quan dius, este me cau bé, este no me cau bé. Depèn un poc d'això, sí. Molt bé, de moment se deixem així, Ferarca, i enhorabona per aquesta llavor divulgativa que esteu fent de la nostra història, sobretot de la nostra història medieval. Ferarca 1, Ferarca 2, i presenteu així a la fira este Arca 2. Frederic Aparici, Vicent Vaidal, Ferran Esquilatge, ha estat un plaer, molt d'èxit i molts llibres més. I fem Arca.